Els Reis d'Orient fan les últimes parades abans de posar-se a la feina aquesta nit. Els de Montblanc han optat per acampar a l'antiga església de Sant Francesc. Més de 700 persones han passat per aquest indret durant el dia. D'aquesta manera, els Reis han pogut descansar abans de la cavalcada d'aquesta tarda amb els infants mirant des de balcons i portals. Així doncs, les majestats ja ho tenen tot a punt per aquesta nit i, el que és més important, els infants també. Un cotxe gran i un bebè llaron. Un joc de Lego, Mario. Només queda desitjar, doncs, que aquesta nit màgica satisfaci les expectatives dels més menuts de la casa.